Biel va cap amunt, ha d'arribar el gol, Biel Ferrer es condueix a la dreta, la passada és boníssima, el xut, gol, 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 gol. Es diu Ramon, doncs moltes felicitats. Ramon Silva, compta la pilota que la té el Manlleu en banda dreta, va per tot el Manlleu, el xut, parada increïble de Ferretti. Parada brutal de Nacho Ferretti, el xut del dorsal 12, Nana, l'ha tingut el Manlleu. Corre, compta la pilota filtrada per Nana, Nana pot definir, Nana, Ferretti! Ferretti! Nacho Ferretti fa una parada complicadíssima en aquest minut 12. Visca la Unió, partits i grans es van aixecar. Visca la Unió. El Manlleu compta la contra i va anant altra vegada. Surt Ferretti, que bé ho ha fet Nacho. I ha rebutjat aquesta pilota fora. Altra vegada apareix Ferretti, que està sent l'heroi de la primera part.